El meu nom és Paula Andreu Nadal, tinc 26 anys i soc de Reus. Jo vaig començar la meva volta al món el 2018. Més concretament estic a Mactan, en una petita illa del sud-est del país, de la regió de Cebu. De sobte van començar a haver-hi infectats a la capital, a Manila. Llavors el govern aquí va decidir tancar tot tipus de comerç, no? Aquí han utilitzat una política que resumeix molt bé amb la frase més val prevenir que curar, no? El segon pas, al veure que va arribar el primer infectat a la illa, va ser aplicar una tancada de fronteres. Duarte, el president de Filipines, va prometre a les zones més humils ajudes de menjar. Les ajudes van arribar un dia, però òbviament això no fa que la gent es pugui permetre viure 2 setmanes sense treballar. Llavors la gent va organitzar protestes totalment pacífiques. Quina va ser la resposta de Duarte? Un cop més va utilitzar la política de por. Duarte va sortir per totes les televisions dient que tot aquell que trenqués la quarantena o que causés algun tipus de problema als militars i a la policia donava l'ordre de que podien disparar-los a matar. Ja portem 36 morts per aquesta política de por. No és tan senzill com sortir al carrer i que et disparin, no? Sinó que has de fer algun tipus de manifestació o que un policia et digui alguna cosa i no obeir. Seria, considero, irresponsable per la meva part tornar ara mateix, no? Seguirem endavant i això, quan la situació ho permeteixi, acabaré de veure Àsia i abans de creuar cap a Sud-amèrica i veure l'altre continent, passaré per casa, abraçaré molt fort per recarregar energia a tots aquells als que estimo i estan al meu costat